Bon dia. Avui se celebra un ple important al Congrés de Diputats. La vida de moltes persones depèn de les mesures que s'hi prenguin. I com que no s'han habilitat mecanismes de participació telemàtica, però tampoc volem que se silenciïn les nostres propostes i les nostres crítiques a la gestió que n'està fent el govern espanyol, avui la Mireia Vehí serà al Congrés de Diputats. La situació és greu. Hem estat valorant tot el que es proposa, des de la pròrroga de l'estat d'alarma fins a les mesures econòmiques. La crisi com la que estem vivint vol de mesures extraordinàries. Algunes d'elles les estem reclamant la CUP des de que tot va començar, des del control públic de la sanitat privada, mesures de control de l'economia o la restricció de moviments. Però no podem donar suport a un estat d'alarma que també s'ha fet servir d'una banda per recentralitzar, com un 155 encobert. Ahir alguns governs autonòmics es queixaven de que això no ha servit per millorar el subministrament de material sanitari, sinó al contrari. I d'altra banda també s'ha fet servir aquest estat d'alarma per treure l'exèrcit a passejar en una maniobra fonamentalment propagandística. Ha funcionat com una cortina de fum, perquè mentre no es prenien unes mesures que sí que eren necessàries, com ara l'aturada de l'economia o l'aïllament dels principals focus, com per exemple Madrid, mentre no es prenien aquestes mesures, l'exèrcit al carrer volia donar o vol donar una falsa sensació de seguretat. Tant l'exèrcit com el patriotisme espanyol que està desprenent el discurs del govern serveixen per tapar debats veritablement importants, com ara qui pagarà les conseqüències d'aquesta crisi. I això ens porta a la següent qüestió, les mesures econòmiques que està proposant aquest govern, que tampoc comptaran amb el nostre suport. Els famosos milions mobilitzats són fonamentalment avals, crèdits, perquè les empreses puguin demanar crèdit, i la part que són ajudes directes no s'han destinat a impedir els acomiadaments, sinó precisament a que es puguin suspendre alguns contractes, però sense discriminar les grans empreses que tenen beneficis de les petites que sí que estan amb l'aigua al coll. Tampoc s'ha suspès la quota dels autònoms i no s'ha pres cap mesura, i això és molt important, per impedir acomiadaments. Per tant, no podem donar suport a les mesures que proposa el govern espanyol i seguirem atents a aquesta lamentable gestió de la crisi del coronavirus que n'està fent. Salut i República Catalana!